Dibuixa la realitat, que diuen que és la mateixa que la seva i la de tots. Dibuixa el somni, que conten és el mateix que el seu i que el de tots. Dibuixa les cares, els cossos, i és el seu i és el de tots els que tenen somnis i viuen una realitat com la seva. Aquesta és un exercici en viu que veus el procés que em ple actualment per pintar, no? Mateix dur per concepte global de la taica, ja faig el fondo. Bé, aquí hi ha el modelo, i jo antes de començar ja he estudiat la composició, aquí ja has creat la àurea, aquesta visió àurea, aquest espai de relació amb aquest, i també aquest espai en relació a la vertical, no? Per aquí hi ha la posició àurea, la secció àurea. Jo sé que el punt d'interès de màxima harmonia d'aquest quadrat, aquest rectangle, és aquest punt, i he fet coincidir la cara, tota la visió som aquí. Ara, aquesta taca blanca, i fondó oscur, independentment hi ha una gamma de colors, tal, pinzellar, això. Però l'estructura del quadre està composada d'una manera geomètrica. Després la pinzellada i la manera de fer, això és un problema d'habilitat de cada un, que això dona molts anys de feina, actualment. I després a realitzat també, per això, aquest quadre